La nit de l'empresari de Sacot celebra la gala més política de les 23 edicions que s'han fet fins ara. L'aplicació de l'article 155 de la Constitució ha planat en l'ambient. Tant els discursos de la patronal com del president de la Generalitat s'han referit al diàleg. La Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Terrassa ha acordat ajornar el ple ordinari previst per aquest dijous, dia 26, el proper dimarts 31 d'octubre a les 9 del matí. La situació d'excepcionalitat que viu Catalunya, així com la possible celebració d'un ple al Parlament aquest mateix dijous, ha motivat la petició per part dels diferents grups municipals d'ajornar la sessió ordinària prevista. El proper 19 de novembre, el Ballet de Catalunya es mostrarà per primera vegada al públic. Serà en una gala al Centre Cultural, seu estable de la companyia. Una vintena de ballarins vinguts de diferents països treballen ja en l'espectacle que vol ser la seva carta de presentació al món. Què tal? Bona tarda. La tensió política existent ha planejat clarament en la nit de l'empresari de la Secot, que s'ha celebrat a Barcelona. Tant els discursos de la patronal com del president de la Generalitat han reiterat en la necessitat del diàleg per desencallar el conflicte Catalunya-Espanya. La nit de l'empresari de Secot ha celebrat aquest dilluns la gala més política de les 23 edicions que s'han fet fins ara. El Teatre Nacional de Catalunya, a Barcelona, ha acollit l'entrega de premis amb l'aplicació del 155 planant en l'ambient. Tant els discursos de la patronal com del president de la Generalitat s'han referit al diàleg. El president de Secot, Antoni Abad, ha fet una crida més a l'entesa dialogada i també ha demanat respecte per les empreses que han decidit canviar de seu social els últims dies. No hem de condemnar les decisions empresarials que són individuals i a risc. S'han de respectar amb presumpció que van encaminades a preservar la continuïtat i l'activitat. El que ha de fer cada empresa és adaptar-se perquè les circumstàncies externes influeixin el menys possible per conservar feina i ocupació. El president català Carles Puigdemont ha dit que exhaurirà totes les possibilitats de diàleg amb el govern espanyol i ha utilitzat un símil empresarial per explicar el que ha passat a Catalunya l'últim mes. Una empresa no pot retenir els clients per la força, ni contra la seva voluntat. Quan passa això, quan el mercat li dona a l'esquena un producte, el que fa l'empresari és veure què passa en aquell mercat. Per què allà on abans funcionava determinada venda o determinat producte, resulta que el mercat s'hi gira d'esquenes i no us ocorrirà mai enviar-li un barco ple de policies a atonyinar la gent perquè no acaba de comprar el vostre producte. No ho fareu. Pel que fa als guardons, tres empreses terrassenques han estat premiades. Mina Pública Aigües de Terrassa ha estat reconeguda amb el Premi Empresa Centenària. L'agència de viatges Baraka ha rebut el reconeixement al comerç més dinàmic i l'empresa de joguines IMC Toys s'ha emportat el reconeixement a la innovació. Les altres empreses premiades en la 23a nit de l'empresari han estat el Club Natació Sabadell, Pasqual Arnella, Concom, Lucid Design Agency, Fargui la Menorquina, Eventos con Alma, la Confederació Catalana de la Fusta i Immaculada i Joan Amat. I a tot això, la Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Terrassa ha decidit ajornar el ple municipal d'aquest mes d'octubre i l'ha traslladat a dimarts vinent. Un dels punts previstos per al ple d'aquest mes era el de l'aprovació inicial de les ordenances fiscals per al 2018. La Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Terrassa ha acordat ajornar el ple ordinari previst per aquest dijous dia 26 i passar-lo el proper dimarts 31 d'octubre a les 9 del matí. La situació d'excepcionalitat que viu Catalunya, així com la possible celebració d'un ple al Parlament de Catalunya aquest mateix dijous, ha motivat la petició per part de diferents grups municipals d'ajornar la sessió ordinària prevista. Segons el consistori, l'acord de la Junta de Portaveus permet mantenir el funcionament de l'Ajuntament i la seva capacitat de decisió en temes que afectin els ciutadans, ja que se segueix celebrant
celebrant en el mes que estava previst. Un dels punts previstos per al ple d'aquest mes d'octubre era el de l'aprovació inicial de les ordenances fiscals per al 2018. La comissió informativa sobre aquesta matèria prevista per aquest dilluns es va suspendre perquè l'oposició no va aprovar l'urgència de la seva celebració. Per aquest motiu s'ha programat una comissió informativa extraordinària per aquest dijous a les 5 de la tarda. Terrassa en Comú ha anunciat que votarà en contra de les ordenances fiscals. El grup municipal principal de l'oposició es queixa que aquest any no hi ha hagut converses prèvies ni diàleg amb el govern i tot s'ha fet a correcuita. Terrassa en Comú votarà en contra de la proposta de l'equip de govern d'ordenances fiscals en el ple de dimarts. Lamenten que aquest any no hi hagi hagut converses prèvies ni diàleg amb l'oposició i tot s'ha fet, diuen, amb excessiva precipitació. Els comuns es van abstenir en la votació inicial de les ordenances del 2015 i del 2016, després que el govern acceptés propostes seves que després no s'han acabat de posar a la pràctica. Per exemple, el pla de carrers principals, el pla integral de polígons industrials, el foment del comerç de proximitat o la constitució d'un equip d'estratègia per a grans temes de ciutat. Creiem que aquesta circumstància d'excessiva precipitació, ja no d'urgència, sinó de precipitació, no és possible. Creiem, des de Terrassa en Comú, per una banda, no es pot atribuir a una qüestió tècnica i tampoc creiem que sigui atribuïble al context polític nacional. De fet, hi ha altres ajuntaments, com sense anar més lluny el de Sabadell, que segurament des d'un punt de vista institucional ha estat inclús més mobilitzat que l'Ajuntament de Terrassa i en canvi han sigut capaços de fer una proposta d'ordenances fiscals i a més de fer-les a través d'un procés participatiu. Per tant, diguéssim, l'urgència creiem que no estava justificada per una qüestió de context, que si s'ha produït amb la precipitació que s'ha produït ha sigut més aviat per una qüestió organitzativa. Xavi Matilla és conscient que aquesta setmana es pot obrir un nou escenari en la política municipal si el PDeCAT trenca el pacte de govern o si Jordi Ballart estripa el carnet del PSC i abandona l'alcaldia, com va prometre en cas que el PSOE votés a favor de l'article 155 de la Constitució. El líder dels comuns, però, no s'atreveix a fer hipòtesis de futur fins que algun dels dos partits no faci cap moviment. Amb tot, considera que aquest bipartit està en fallida tècnica i que ja no té cap recorregut, alhora que acusa Jordi Ballart de no estar liderant la ciutat. L'únic balanç positiu que Terrassa en Comú fa del mandat és la municipalització de l'aigua, que precisament ha proposat l'oposició. El PDeCAT esperarà fins divendres per decidir si trenca o no el pacte de govern amb el PSC a Terrassa. El ple del Parlament de dijous i el del Senat divendres seran decisius per l'aplicació de l'article 155. Els demòcrates se senten molestos amb el posicionament dels socialistes i el seu suport al Partit Popular. Amb tot, expliquen que la decisió a nivell nacional no serà tancada a tots els municipis on hi hagi pactes PSC-PDeCAT i que caldrà tenir en compte les particularitats de cada localitat. Diuen que el cas de Terrassa és diferent, però que finalment serà l'Assemblea qui adoptarà la decisió. L'alcalde Ballart ha facilitat la celebració de l'1 d'octubre, va facilitar doncs, la negociació dels espais perquè es pogués anar a votar, va facilitar la utilització de la via pública durant la campanya electoral. El dia 3 d'octubre es va posicionar en la manifestació que es va fer contra la violència entre un servidor i el senyor Josep Rull. I això són temes importants. I no només això, sinó que respecte al 155, juntament amb tres alcaldes més, han fet un manifest que entenc que crea una escissió dintre del PSC. Per tant, hi ha uns fets diferencials que fan que estiguem davant d'un cas excepcional. Ciutadans de Terrassa ha lamentat que l'alcalde Jordi Ballart s'hagi autoexclòs del pacte constitucionalista per donar satisfacció al seu soci de govern, el PDeCAT. Pel portaveu de Ciutadans de l'Ajuntament de Terrassa, Javier González, Ballart, junt als alcaldes de Santa Coloma de Gramenet, Granollers i Castellà del Vallès, han trencat la unitat dels constitucionalistes i ha recordat que l'aplicació de l'article 155 és una mesura excepcional desencadenada pel desafiament que han provocat els separatistes a Catalunya. L'oferta comercial s'amplia a la ciutat amb un nou complex a cel obert. Està al barri de Montserrat i compta amb nombrosos establiments que comencen a obrir les portes aquesta mateixa setmana. Alguns ja ho han fet aquest matí, com és el cas de Bricomart.
El complex comercial Terrassa Plaça es posa en marxa. Aquesta setmana obren els primers establiments a la nova zona comercial del sector Montserrat. Aquest dilluns al matí ja ho ha fet Mercadona i dimarts obriran el distribuïdor per a productes del llarg Gifi, a més de Max Colchón, la botiga de roba esportiva Sprinter i la de productes per a la mascota Kiwoko. Un dels més grans, amb més de 9.000 metres quadrats de superfície de venda, és Bricomart, que ha comptat amb un acte d'inauguració oficial. El de Terrassa és el 20è Bricomart de l'Estat i ofereix més de 20.000 referències, la meitat de les quals de proveïdors catalans. És un orgull per a la companyia que dirijo i per a mi, personalment, la contribució firme i decidida al creixement del benestar de la comarca del Vallès Occidental, privilegiando activamente el tejido industrial catalán gracias a la adaptación local de nuestras gamas de productos suministradas por proveedores catalanes. Bricomart Terrassa té una feina amb més de 100 treballadors i genera 20 llocs més de treball indirecte. 3 de cada 4 són contractes indefinits. La gran majoria, un 80%, són treballadors de Terrassa i la resta de la comarca. La contractació s'ha fet a través de la borsa de treball del Servei de Foment de l'Ajuntament de Terrassa. Aquelles persones que tienen más necesidad social, que tienen más problemas para tener un puesto de trabajo, son aquellos que hemos cedido y que, naturalmente, Bricomart ha hecho bien y ha agradecido nuestra cesión. Con nuestros perfiles ya trabajados, con nuestros estudios ya hechos sobre ellos, con la formación que ya se le ha hecho a toda esta gente, para que puedan tener una oportunidad y vivir en dignidad. La inversió de Bricomart a la nova botiga de Terrassa ha estat de 10 milions d'euros. El Teatre dels Salesians de Terrassa ha estat escenari aquest dissabte a la tarda de l'acte solidari Todos contra la histiocitosis, organitzat per l'associació que porta el mateix nom. Sota el títol de Monòlegs Solidaris 2017, l'activitat forma part d'un projecte per recaptar fons per a l'associació Aleix i Max Todos contra la histiocitosis. La sessió ha comptat entre els participants amb els monòlegs de Pere Rafart, Alba Luna, Carlos del Pozo i Elías Torres. El preu de l'entrada era de 5 euros pels adults i d'un euro per als menors de 10 anys. Entre els assistents s'han sortejat diversos obsequis. Todos contra la histiocitosis és una associació que té com a objectiu donar a conèixer aquesta malaltia minoritària i buscar recursos per a la seva investigació. ¿Lleva burka? No. Y lo de las banderillas es para desbloquear los chakras, ¿no? Digo, tío, no... Canvi de líder a la divisió d'honor masculina d'hoquei herba. El club de Campo va aprofitar la derrota del Polo al camp del júnior per encapçalar en solitari la classificació. Els madrilenys van guanyar per 3-5 al Club Deportiu Terrassa. Sí, van aconseguir la victòria Atlètic i Egara. El Club de Campo és el nou líder a la divisió d'honor masculina. El seu triomf per 3-5 contra el Club Deportiu Terrassa, combinat amb la derrota del Polo davant del júnior, deixa els de Roberto Gómez encapçalant en solitari la classificació. Els madrilenys han estat tremendament efectius i en un minut han marcat 2 gols. José Basterra, aprofitant un refús d'Alberto Carnicer, ha fet el primer als 7 minuts i tot seguit Álvaro Iglesias n'ha fet el segon. El Club Deportiu Terrassa ha tingut en les jugades de penal córner les opcions més clares de gol, però els visitants han tornat a marcar abans del descans mitjançant Basterra fent pujar el 0-3. El conjunt de les Pedritges ha sortit en el segon temps pressionant més amunt i ha disposat de bones oportunitats per retallar distàncies, però Álvaro Negrete ha estat un obstacle difícil de batre. Álvaro Tello, en el refús d'un penal, i Álvaro Portugal han acabat de dilapidar les il·lusions agarenques amb 2 dianes més. El Club Deportiu Terrassa ha acabat maquillant el marcador. Oriol Garreta, aprofitant un refús en un penal, Marc Miralles i Pepe Bernés han situat el 3-5 final. Yo creo que sobre todo la diferencia ha estado en el primer tiempo, que bueno, ellos, las pocas que han tenido, han conseguido materializarla y bueno, y nosotros que hemos tenido el mismo número de ocasiones claras dentro de la D, pues no las hemos metido. Y ya la diferencia y ir tanto a remolque ha sido muy difícil pese al segundo tiempo, ¿no? El Club Deportiu Terrassa és 6è amb 6 punts. El Club Egara en té 9, després de guanyar 1-2 al Complutense, mentre que l'Atlètic, quart a la classificació, totalitza 10 punts en golejar l'Atlético San Sebastián per 5-0. A la divisió d'honor femenina, derrota de l'Atlètic, empat de la Gara i primera victòria del Club Deportiu Terrassa Hockey. Va ser davant el Jolaseta per 2-0 amb 2 dianes de Marta Bosque. Thank you.
el Club Deportiu Terrassa ha aconseguit la primera victòria a la Lliga Iberdrola. En el duel contra el Holaceta, que tampoc havia puntuat, el conjunt de Xavi Torres s'ha imposat per 2-0. Després d'una primera part molt equilibrada i sense ocasions d'un i altre equip, les de les Pedritges han estat superiors a la segona part. Marta Bosque ha fet justícia al millor joc de les agarenques i en el minut 39 ha aprofitat una pilota morta dins l'àrea per inaugurar el marcador. Clara Icart ha pogut fer el segon per al Club Deportiu Terrassa poc després, tot i que la sentència ha arribat en la següent jugada, quan Marta Bosque recupera una bola a la línia de 22 per superar la portera basca d'un fort xut. Sí, suposo que el fet de veure'ns els dos amb la situació que estem, que ningú esperava, o sí ho podíem esperar, però estar els dos a baix de la classificació amb uns equips que teòricament pretens estar més amunt i et fa això, estar una mica amb por i amb respecte a perdre, però intentar no perdre la cara al partit i competir-lo. Penso que la segona part sí que hem fet un passet endavant d'ambició del que ha de ser aquest equip i d'anar pel partit. I al final hem acabat, penso, dominant el partit, tenint més ocasions. El Club Deportiu Terrassa, doncs, abandona els últims llocs i ara és setè amb 3 punts. Els mateixos que té l'Atlètic, que ha perdut 7-2 amb l'SPB Complutense. El Club Egara, sisè amb 7 punts, no ha passat de l'empat a 1 amb la Reial Societat al Pla del Bonaire. I ara a futbol, el Sant Cristòfol ja sap què és guanyar fora de casa. Després de sumar 3 derrotes lluny del municipal de Can Anglada, diumenge els parroquials es van emportar els 3 punts del camp del Vilaseca. Un solitari gol de Mario en el minut 8 va acabar decantant la balança per al conjunt d'Oliver Vallabriga. Els agarencs van dominar gran part de la primera part, però no ho van saber aprofitar per sentenciar el partit. El Vilaseca va agafar la iniciativa a partir de llavors, però la falta de punteria de la seva davantera i les intervencions d'Adri van evitar que els tarragonins esgarrapessin algun punt. El Sant Cristòfol puja fins a la quarta posició del grup segon de la primera catalana amb un total de 13 punts, a només 3 de la plaça de promoció d'ascens que ocupa l'EFAC Almacelles. Diumenge, els de Vallabriga reben un altre dels equips que es troba a la part baixa de la classificació, el Tortosa, que només suma 5 punts. La selecció catalana amateur de futbol continua amb la preparació per a la primera fase de la Copa Regions UEFA, que tindrà lloc al desembre. Aquest dimecres, a les 6 de la tarda, jugarà un segon amistós a la ciutat esportiva Dani Jarque contra l'Espanyol B. 4 jugadors del Terrassa Futbol Club formen part de la llista de 22 que ha donat a conèixer el seleccionador Toni Almendros. Són els defenses David López, Sergi Valls i Dani Sánchez i el migcampista Àlex Fernández. El club egarenc és, després de l'Europa, qui aporta més jugadors al combinat català. David López i Àlex Fernández repeteixen en aquesta segona convocatòria de la CAT UEFA després del primer amistós celebrat el 4 d'octubre contra el Badalona i que va acabar amb empat a 2 amb gol del terrassista Guzmán. Aquí. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la desena edició de la Festa de la Tardor Manxega. Organitzada per l'Associació Cultural de Castilla-La Mancha, s'ha dut a terme com en edicions anteriors a la plaça Lluís Companys. Hi ha hagut actuacions musicals en directe el dissabte al vespre amb Carlos Reilova, Toni Torres, Desaires i Music Machine. La festa ha continuat diumenge amb les actuacions de Diables de Sant Pere, els grups de balls andalusos del Coro Rociero de Can Roca i els centres de Nueva Cartella i Alcalá la Real de Terrassa. També s'han fet activitats pels nens i una paellada popular de migues manxegues per a 1.000 persones. L'animació ha anat a càrrec de Mike Valero en una festa que tancava la terrassenca Maria Gallardo i el seu repertori de jotes i cançons manxegues. I que aprofiti aquestes migues manxegues. Cap de setmana intens a Sant Cugat del Vallès, les festes dels barris de Collfabà i del monestir Sant Francesc han omplert aquestes zones de la ciutat de propostes per a grans i petits. Els barris santcugatencs de Collfabà i del monestir Sant Francesc s'han vestit de festa aquest cap de setmana.
D'una banda, l'Associació de Veïns de Collfabà ha optat per reconfigurar la seva trobada anual, que ara s'ha desenvolupat sota el nom de Jornades de Convivència Veïnal, un esdeveniment que ha optat sobretot per les activitats infantils i que vol potenciar de cara a anys vinents. Nosotros sí quisiéramos que esto se pudiera convertir en la fiesta infantil de Sant Cugat. Les propostes per als més petits també han omplert el barri del monestir Sant Francesc. La celebració ha reivindicat la participació dels seus veïns per fomentar la cohesió social. La veritat és que la jornada, tenint en compte les dates que eren, que havien fet un canvi de dates i que, per tant, hi havien caigut coses i que era complicat, la veritat és que hem de dir que és superpositiu, s'ha implicat tothom, ha vingut al barri, hi ha hagut moltes coses per nens, hi ha hagut coses per grans, hi ha hagut concerts per tothom i la gent s'ha implicat total, al màxim. Una trentena d'activitats han donat forma a aquesta proposta que ha tingut com a pregonera l'AMPA de l'Escola Collserola i ha estat dedicada a la pagesia a la ciutat. I un altre barri de Sant Cugat, Mirassol, ha posat el punt i final a 7 dies de celebració de la primera edició de la Setmana Cultural. L'organització, satisfeta per la participació de la iniciativa, ja té la vista posada a la propera edició. Balanç positiu de la primera edició de la Setmana Cultural de Mirassol i bona participació malgrat la situació política i social a Catalunya i les condicions meteorològiques. La coordinadora sociocultural de Mirassol, que ha organitzat una trentena d'activitats des de dilluns, dirigides a totes les edats, ja té la mirada posada a l'edició de l'any que ve, amb la intenció d'avançar les dates al setembre. Ja ho fèiem amb mires a fer a que fos la primera d'una segona, una tercera o del que sigui, no? Però bueno, també volíem tenir l'experiència i a més hem d'analitzar una mica, de tot s'aprèn, eh? Hem d'analitzar una mica com ho hem organitzat, com ha anat, si les dates eren apropiades. De fet, la nostra intenció era fer-la abans, però també la vam haver de retrasar per les qüestions polítiques i socials del país. Un espai de jocs, música en directe, una fideuà popular, teatre i una pujada en globus han protagonitzat l'última jornada d'activitats d'aquest diumenge. L'organització valora l'experiència d'aquesta primera edició malgrat les condicions adverses tant meteorològiques com polítiques i socials. Ha sigut una setmana realment que hem tingut moltes coses en contra, socials, polítiques, fins i tot meteorològiques, però malgrat això estem contents perquè era la primera vegada que la coordinadora es llançava a fer una cosa de tanta envergadura, com si diguéssim, amb 30 activitats organitzades durant tota la setmana per tots els públics, i la veritat és que el resultat ha estat positiu. Des de la coordinadora destaquen la participació de les activitats dirigides als més petits i posen en valor el fet de no haver hagut d'anul·lar cap dels actes programats. Des de dilluns, els veïns de Mirassol han viscut diverses xerrades, música, teatre, cinema, dansa, activitats col·laboratives, familiars, d'oci i de gastronomia. No marxem de Sant Cugat. Els humoristes Femino i Cansado han portat aquest dissabte el seu nou espectacle, Quien tuvo, retuvo. Ha estat al Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès. La parella de còmics Femino i Cansado ha omplert de rialles al Teatre Auditori amb el seu nou muntatge, Quien tuvo, retuvo, un espectacle que parodia els stand-ups de Las Vegas i els còmics de bar més castissos. Amb una posada en escena senzilla i austera, el famós duet ha utilitzat la seva fórmula irreverent i irònica per transmetre al públic el seu humor singular i surrealista. Escribir una cosa cuando tienes cierta edad ya lleva mucho tiempo y no sabes si realmente tus intereses siguen, lo que a ti te interesa le sigue interesando a la gente. Entonces siempre es un vértigo de narices. Que nos representamos nosotros y nos van a ver a nosotros, sin nosotros mismos. Nos hacemos responsables de nuestro espectáculo hoy y siempre. Lo que pasa es que fuma mucho. Se me han puesto marrones como los dientes. Sí, sí. L'espectacle ha tingut una durada d'una hora i mitja i ha omplert la majoria de les localitats del Teatre Auditori. El proper 19 de novembre, el Ballet de Catalunya es mostrarà per primera vegada al públic. Serà en una gala al Centre Cultural de Terrassa, seu estable de la companyia. Una vintena de ballarins vinguts de diferents països treballen ja en l'espectacle que vol ser la seva carta de presentació al món. A les portes de la presentació de la 35a temporada BBVA de dansa, el Centre Cultural presenta el Ballet de Catalunya i esdevé la seu estable de la nova companyia. L'equipament s'identifica com a teatre amb la programació més àmplia dedicada a la dansa.
Per això, fa una aposta per acollir la residència d'aquesta primera companyia de dansa clàssica, reforçant també la seva projecció en el sector. Una de les il·lusions que teníem des del Centre Cultural des de fa molt és que el que ens faltava, doncs, a aquesta gran temporada de dansa que tenim era tenir una companyia en residència. El Ballet de Catalunya vol mostrar la millor dansa feta a casa i fer-ho des d'una base tècnica i acadèmica, però amb una vocació oberta a noves propostes coreogràfiques contemporànies. La companyia vol fer una important tasca de sensibilització cultural per crear nous públics i incorporar les danses populars catalanes per dur-les a l'escenari amb un nou vocabulari. Quiero destacar que no será una compañía solamente de clásico, absolutamente no, porque la danza evoluciona y si hay que abarcar público, este proyecto también tiene que estar a las alturas de otras compañías de fuera. De les audicions fetes fins ara, s'ha seleccionat una vintena de ballarins provenents d'arreu del món. Una desena més s'estan formant. Sota la mà d'una direcció artística de primera línia encapçalada per Elías García i Larissa Leznina, l'estrena del Ballet de Catalunya serà el proper 19 de novembre, que pretén ser una autèntica declaració d'intencions per a la companyia. Este espectáculo tiene que ser el primer cemento que unixe cada elemento que estáis viendo en mi espalda, ¿no? La posibilidad de dar a todos, no digo un estilo, pero sí una homogeneidad. O sea, este es el objetivo de este espectáculo. La companyia no disposa de moment d'ajudes públiques, tot i que esperen aconseguir aviat el recolzament institucional. El finançament necessari vindrà del patrocini privat i el mecenatge, així com d'aportacions de particulars. De fet, els calen 200.000 euros per condicionar l'antiga fàbrica Albinyana Ribes, també seu del Vallet, i on tenen previst obrir una acadèmia el gener de l'any que ve. No ens movem del Centre Cultural perquè acollia aquest dissabte l'actuació de la companyia Intro Dance, representant de l'Escola Holandesa de Vallet. Va portar tres grans coreografies de l'aclamat coreògraf Hans van Manen: In and Out, Black Cake i Polish Pieces. La companyia, reconeguda pel seu paper renovador en el món de la dansa a Holanda, escollia aquestes tres peces imprescindibles per retre un sentit homenatge a Van Manen, que el passat mes de juliol va fer 85 anys. Amb imatges d'Introdance acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà. Bona tarda.